Els principals productes de Santa Tecla ja estan disponibles a l'estand de les festes que rebrà el vestíbul del Teatre de Tarragona durant els 11 dies de festa major. La samarreta, la bossa o el mocador de les festes es podran trobar, entre altres productes, en horari de matí i tard al Teatre de Tarragona fins al 24 de setembre. L'espai també oferirà una exposició dels 30 anys de la recuperació del Ball de Serrallonga a Tarragona.